Els inscrits del campionat d'estiu es van jugar a la final el passat dimecres a la tarda i al vespre, posant fi a aquest campionat que ha durat un mes sencer. La quantitat d'equips i jugadors locals apuntats al torneig fa que la qualitat del futbol base del municipi sigui cada any més destacada. En aquests últims 5 anys hi ha hagut una progressió. El balanç és positiu dintre del futbol base. Hem incrementat els equips i per lo que incrementes més l'activitat de cara als participants també. Tens més usuaris i quan més usuaris pues, se pot fer més coses. I bueno, esperem que aquest any, quan comenci la temporada, tal com hem dit abans, que començarà abans, ja se'ls avisarà a l'hora de començar els entrenaments, però esperem que també segueixin la progressió d'aquests equips. El primer torn va ser per al campionat infantil, dividit en tres categories, sub-9, sub-12 i sub-15. En la categoria sub-9 el guanyador va ser l'equip blau, el millor porter Kelvin Chávez de l'equip vermell i el millor jugador Iñaki Moreno de l'equip blau. En la categoria sub-12 va guanyar l'equip anomenat Van Prat. El millor porter va ser Daniel Carvajal i el millor jugador Jordi Gavaldà, tots dos de l'equip guanyador. I en la categoria sub-15 van guanyar el grup tàctic. El millor porter va ser Rubén Aznar, de tàctic, i el millor jugador va ser Gabriel Vidal, del mateix equip. L'entrega de trofeus es va fer al Cercle, entitat que col·labora amb el campionat. Pel Cercle l'esport és molt important, sobretot a la canalla, i hem col·laborat, volem col·laborar amb el patronat sempre per organitzar el campionat, i és un plaer per nosaltres sempre cooperar amb el patronat amb el tema de l'esport. Tot el dia la canalla s'ho passa bé, el que guanya està content, el que no també, tots estan contents. Jugar a l'esport és molt important i bueno, només té que veure tota la gent que hi havia aquí, molt bé, molt bé. A continuació van jugar els del campionat sènior, que també es va jugar el primer, segon, tercer i quart lloc. El primer partit el van disputar Kelcor contra l'Excepción i els guanyadors van ser Kelcor, que es van assegurar de manera clara el tercer lloc del campionat. Los Maños i Luna Maset es van jugar el primer i segon lloc i, després d'un partit bastant igualat, la balança va caure cap als Maños, que van guanyar 5-4. El premi al major golejador va ser per Brigi García i el porter menys golejat va ser Àngel Medina. L'entrega de trofeus es va fer al pati del Cercle i la va fer el regidor d'Esport Joan Carles Vidal. Afortunadament, doncs, els estius, doncs l'Hospitalet és la eclosió del futbol sala perquè molts nens doncs, demostren les seves aptituds i les seves habilitats amb aquest campionat tradicional de fa molts anys i que doncs, fa que molta gent gaudeixi del futbol sala veient aquests nens i nenes com de ben petits tenen unes magnífiques habilitats del futbol sala i que a la vegada després doncs, també desenvolupen sigui el mateix esport o sigui amb el futbol. Estem contentíssims i il·lusionats de que els nens i nenes practiquin esport, sigui futbol sala o sigui o un altre esport, però que facin activitat esportiva i es deixin d'estar amb altres activitats més sedentàries. A continuació de l'acte d'entrega de premis, es va fer un aperitiu per acomiadar aquest campionat d'estiu fins l'any vinent. Campionat que aquest any ha acollit un gran nombre de participants.